mi m'agrada molt la natació perquè tots som companys i sobretot tots estem molt reunits en les competicions. S'ha d'agrair molt que les senyoretes facin suport quan vinguin a les competicions de tothom, de les Olimpiades. A mi m'agrada perquè competeixes contra tu mateix, és un esport sa i no, la competitivitat és bona, no hi ha mala competitivitat. Vaig començar la natació una mica malament, però després ja me vaig acostumar i... A mi m'agrada nedar perquè per si me perdo al mig del mar. Jo animo a fer natació perquè és bo per la espatlla i fas més esport, no ets tan dèbil, és divertit, fas més amics. També hi ha nens amb problemes de respiració que li va molt bé la natació perquè és un esport molt bo per la salut. S'ha de tenir bona agilitat als braços, als peus, a tot arreu, i has de tenir la columna recta perquè si no t'enfonses. Per nedar te tens que motivar. Per nedar tens d'estar més fort i no intentar ofegar-te. Per nedar ens podem tirar de cap perquè així tenim més velocitat. És important estar tranquil perquè els nervis et poden passar una mala jugada. També és important controlar el tema de la respiració perquè si fas molts metres, pues, respirar cada 3, cada 4 o si pots als 5 metres ja no respirar. Els peus tens que ser molt constant durant tota la competició, no pots començar amb peus molt ràpids i després acabar que ja no els mous quasi. I els braços a les competicions té que ser com un ventilador, tot el rato ser constant. El més divertit és fer-ho col·lectivament i amb els teus amics i així t'ho passes millor. Li vull dir que no es fiquin nerviosos, que ho faran molt bé. Que no passa res si perdem, l'únic que importa és que ens ho passem bé. Us animo tots a venir i que no passa res si perdeu, us eliminen. Jo el consell que us vull donar és que quan veniu a participar a l'Olimpiada, nens i nenes i pares, vingueu no només a fer esport, no només a competir amb els altres equips i amb els altres nens i nenes, sinó que vingueu a fer amics, a compartir una estona tant amb els companys de l'equip i els companys de l'escola, però també compartir l'estona amb els adversaris, que no són adversaris, sinó que són companys que van amb un altre equip, i ja està. I sobretot passar-s'ho molt bé i divertir-se moltíssim. I demà dimarts no us perdeu a partir de les 5 de la tarda les competicions de bàsquet, futbol 7, futbol sala, tenis taula, handball i bitlles catalanes.